No em deixaré d'ençò, adéu. Avui s'ha de celebrar. Adéu, Oriol. M'he de banyar i mudar. Ara me vol adormir en sa beguda per tal de robar-me la meva olleta, estimadona. Massa fort això. Bé, ja m'entreneu! Ai, estimadona, que arribes a tenir d'enemic, tu. Ara, el millor que puc fer és portar en el temple de sa bona sort. Estaràs ben protegida. Clar, com era d'esperar. La major Nicònides està desesperada. Ei, que aquí Cragó, a la seva estimada, diu que està ennigolat, encara que faci un sol, que creguis cura set llebres. Ei, que de mi camina mirant el firmament per si la vessa més llunyà no saben d'enxopegar, perquè no s'apaga. I dona igual, i cau, i es torna a aixecar, i no passa res, continua dient ferri. Bona sort. No revisa ningú, sigui que sí. Dins, tinc amagat el meu tresor. No trobarà ningú la meva olleta plena d'or. Davant del seu altar estarà ben protegida. No la trobarà ningú perquè ningú sap el meu secret. I ara que seré sa fia. I avui vespre, quan tothom dormi, vendré i la cercaré un altre mi. Després, tota sa vida, aferrar-la i mirant sa treballa plana d'or. Sí, Em ve llevar amagat aquí un tresor. Sí. Ho sentiu? Ho sentiu, arbres? Ho sentiu, cel blaus? Aquí de dins hi ha una olla plena de moneda. I jo em pico, espiat i sisplau, entraré, el trobaré i serà tot. Saludeu-me. Vinga, saludeu-me. Som el rei de la terra. Soc l'home més ric del món. Quin dia més feliç. Soc el meva. És com una sopa de monedes d'or. M'esperen bon vestit, bon menjar i tot el que jo vull. Ageneu-vos. Vinga. Ageneu-vos, pobrissalla del món, que passa el Pitor, el senyor Pitor. Ara me'n vas, abans que tornis d'ell, no digueu res. No ho sentim. M'ha fet un bot. Estava a canal tan tranquil·lament. Bé, per dir tranquil·lament no has dit des que tens sort. Estava més assossegat. De sobte, he sentit cantar un cor. Vaig per la finestra i vaig prendre el vol a un oceà negre. Ah, mala aventura, Meri!
corrents en el temple. Corrents, no vaig. Pare, he de parlar amb vos. Ara tu, vull sentir, passa per mig. Però què pot haver més important que sentir el que vos ha de dir la filla? No t'he dit que passis cap al mig. Ves. Ah, no. Lo que vull dir, t'ho diré. Pare meu, jo mai seré la dona d'un home vell. Jo tan sols estimaré a qui em faci corones de floretes de cireret o en canti cançons bufones. Perquè no tinc un carró, perquè no tinc un gostó. No t'he dit que passis cap al mig. Passa i tanca la porta. Mon paret, què vos Que passa? Ja, corrents en el temple. M'ensumetjades. On vaig? Però aquí? Qui l'agafarà? Ai, com és seco! No sé on som, ni qui som! Vosaltres? Sí, va, però, ajudeu-me, digueu-me, vinga. Tu, les cares no van al lata. Vinga, ja te creuré. Què ha passat? Digue-me. Què feis? Aquestes rialles? Vas canviar de debò? Sí, qui som? Vinga, fem cara de mala lata. Vinga, digueu-me. Què tens? Vinga, no tenia res. Ningú no té. Ai, pobre de mi, desgraciat de mi. Tanto de loco. Sense febre per a mi, un forat serà la lluna. Les estrelles com mosquits me picaran una a una. No, tio, segur que na fèria ja li ha dit que se vol casar amb mi. Qui crida per aquí? Són jo, un desgraciat. Desgraciat, dic. Ja sí som desgraciat i arruïnat per sempre. Tu, i per què plora? Perquè plora rius. I tu per què plores? Jo ja no tenc llàgrimes. Anima, tomo. Que em vols que m'animi i se m'ha robat el que més estimava del món. Jo no t'he pensat robar res. Jo només te la demano. I tan sols la voldré si de bon gran me la dona. Donat de cap, si no la té. Què dius, Beol? On és la fèria? La fèria que té a veure la fèria d'aquí. Si jo no saps una altra cosa, a ella te la demano. Ella és el que jo vull. Manda loco, no vull saber res del món, no té sentit. Jo plor per la meva olla. Una olla que tens gana. Sí, fas com un mal color. Diuen mentures, tu ets de lladre, tu me l'has robat, o la tens. Tu m'has agafat sollat de planador, el meu tresor. Tu, amo d'un tresor. Tu has entrat dins el temple i l'has agafat, on la tens. No me diguis ja, Rupió. Tu me coneixes. Són jo, el Licònides, el nebot del Megador. I no tens tu qui la té, home. Te llur per les estrelles, que no en sé res d'una olla. Però si és per això que plora, t'he d'ajudar a trobar lladre. I totes les monedes. M'ho puc fiar de tu? Clar que sí, Rupió. Però abans, escolta. Sí, ja començam amb condicions. No te fies mai, Rupió, no te fies mai, no. Si te trobes lladre i totes les monedes, me podré casar amb la fèria. Perquè t'empatolla? Si està tot ja s'amagador se casarà avui. La cerimònia, el sopar. No t'apuris, parlaré amb el meu compte. Són jo que s'ha de quedar en la fèria. Vols la meva ajuda, sí o no? Sí, tot el que tu vulguis. Tu ets jo. Cor per els carrers, cerques el lladre, el troben, el agafen i me donen solla. O me salven, o me maten. Ara tot depèn de mi. He de prendre el timó i he de dur a bon port tots aquests fets. Però on és el meu criat? El necessit perquè m'ajudi a trobar lladre. Piconi!
vull cantar, vull ballar. I de dia pels carrers, qui és més ric que jo? Vitodi? On eres? Per què no eres on jo t'havia manat? Què has espiat? Què has vist? Què has fet? Li dic o no li dic que he trobat un tresor? Sí. Vosaltres què faríeu? Sí. Li diré, així sabrà que som ric i me donarà la llibertat. Amo, he trobat... Què has trobat? un mos, però tampoc és una vaca, a veure més si l'endevines. Ja fas de ruc una altra volta. Xerra en sèrio, te l'he plantat aquí al mig. D'acord, t'ho diré. Escolta, Xerra. he trobat un tresor de lo més gran. I on? És una olla plena de monedes d'or. Què dius ara? Sí, m'he robada en el guió veïnat. I on la tens ara? He ficat dins una caixa i després no vaig al llit. I ara que demano que no donis la llibertat. La llibertat. Clar, ara ja som ric i no vull ser més criat. Que te donis la llibertat, mala cuca, lladre, pispador. Que era una broma, era una gràcia. No hi valen històries. Au, vinga, això. I no em vol fer res això. Dins la caixa, jo davall del llit. Com me deies ara mateix. Però, tu saps que jo som un poc bromista, un poc mentider. No era broma, no era broma, la broma. No. Vinga, solla i les monedes. No. No hi valen emperots. Vinga. Ni que em matis. Mira, Vittori, sempre t'he estimat. No te podria rompre l'espinada garrotada. Si me tornes solla, te donaré la llibertat i te perdonaré el robatori. Però si te quedes sense les monedes, te promet que no disfrutaràs gaire. Què t'estimes més? A ser ric o a ser lliure? Pensa-t'ho bé i tria aviat. Pobre i lliure. Ric i fotut. Vosaltres què triaríeu? La pobresa és trista, però la llibertat és alegre. Triaré la llibertat i ja m'espavilaré. Home, tu guanyes, te tornaré sol. Vaig a cercar. Tu també hi guanyes, seràs lliure, vés-hi tot d'una. I de passada, crida mo mare i en el meu conco, que he de parlar amb ells. Ves alerta a fer-me una mala passada. Jo, l'honrat que sóc. Bravo tot sopar, no s'has fet cridar? Què vols? Avui estic tan content que tot el que em demanis, t'ho he de... Xerra. Conco, vos parlaré com si fóssiu mon pare. Mo mareta, necessito que m'ajudeu. Escolteu-me. Estic enamorada. Oh, preciositat! Avui, més que mai, et comprenc i et vull ajudar. Estimo una lota que és com un ram de flors. És dolça i estimada com un raig de sol. Mirau el meu fill, ja és tot un home. Enamorat d'ell. Conco, no puc parlar amb ella. Jo t'ajudaré. Parla com pensa d'ella. Digue-li que són els joves, els que tenen el dret d'estimar-se, omplir una casa nova de rialls, d'infants i de somriures. Explica-li bé i ell t'escoltarà. Digue-li, tu ja has viscut, ara deixa viure els altres. Jo li voldria dir Conco, però no puc. Per què crideu? Perquè son pare l'ha promès el matrimoni a un home vell. Per un cor enamorat no hi ha res impossible. Els li parli jo. No, Conco. Perquè vos hauríeu de dir a vos mateix. És una fèria, la que estic. La fèria? Dia d'un omblió? Sí, mare. Escolta, amor. La meva edat no és per aquests tràngols. No el sabre vell, és que treu branques noves. El sabre jove, és que floreix i dona bona fruita. Casa-t'hi, amor. Crida una fèria, digue-li que vos podeu casar. Jo estic massa cansat per aquest viatge tan llarg. Ara comença el vostre. Gràcies, germà.
Gràcies per tot. Gràcies, ma mare. Estic content. Pitònic! De bé. Ara, aquí davant tots, ho dic ben fort. En Pitònic ja no és més un esclau, és un home lliure. Des d'ara cobraràs pels teus serveis. Qui pegui en Pitònic serà jutjat pel jutge i condemnat. Som un home nou, un home lliure. El clió surt, ràpid! Qui m'ha cridat dins la meva desgràcia? Són jo, basta! S'han acabat les llàgrimes. Alegra't el clió, he trobat el teu tresor. Aquí tens olla. És la meva ària. La meva estimada àia. Quina vergonya, aquí davant tothom. Veieu! Deixeu-me tot sol amb ella. La vull mirar, la vull tocar. La vull besar. Que ha perdut moltes coses de pitona. Totes plenes d'or. Ai, que guapo, estimada dona. Mireu aquest home, pareix que se'n va descar. El clió, tu ja tens la teva olla. Te'n recordes del pacte? O podré casar amb la Cèlia? Què dius? Qui sou vosaltres? Entra't, surt! Sortiu tots, a veure solla de l'Euclió! Calla. Solla de No, l'Euclió. la plena d'or. Diuen que està plena de monedes d'or. Vaig ficar con crió. No, però per què? Con crió, filla. Quina llentada, què passa? Quina era feta, ara? Es veia Euclió té una olla, tota plena de dopers. Adéu, clió, teva olla, tota plena de dopers. Arrenca que venen lladres, tocant totes calés. Adéu, clió, teva olla, tota plena de dopers. Arrenca que venen lladres, tocant totes calés. Mireu-lo com se'n va d'escap abraçat a solla. Calleu tot! Tu recordes abans quan eres pobre, però dormies tranquil al llit? Ara, tothom sap el teu secret. Vendran els lladres de grapats, com mosques a la mel. S'ha acabat dormir tranquil i seure a la porta, pobre i conformat. Pel carrer se'n riuran de tu. I te cridaran. Ai, ja l'he fet! Estàfila, fes sortir de Fèlia, ràpid! Fèlia, et crides enamorat! Quin enamorat crida a la porta del meu cor? Són jo, estimada. T'esperen les nostres noces. Dóna'm sa mà. Som con l'ocell que surt de sa gàbia. Vull volar! Vull volar! Ja ho vist. No vull pobresa per vosaltres. Jo vull dormir tranquil. Si qualque vegada l'enyor m'he que vostra a cercar una moneda, 2, 3, 4, fins a 10. Està ben mal el sol, tan brillant. Llau! Ara podré dormir tranquil. A la fi podré dormir tranquil. I vosaltres, amics meus, que heu seguit tota la història, heu vist que no sempre el roc no que du a la victòria. I ara, no sigueu abans, aplaudim tota la colla.